Desde el Grupo Habitatge Valencia queremos generar un modelo de acceso a la vivienda en cesión de uso que se adapte a nosotras y no nosotras a él. Actualmente nos está apoyando el plan Base Viva, que está impulsado por la Generalitat, en el que entidades cooperativistas, administración y universidad trabajamos conjuntamente para el impulso de este modelo. Des d'Indicop volem deixar el missatge de que les cooperatives juntes són imprescindibles en el teixit productiu de la Comunitat Valenciana per a avançar en l'èxit empresarial. De moment és un projecte, és un projecte que va sorgir l'any passat com a conseqüència de la pandèmia. 3 cooperatives tèxtils de la Comunitat Valenciana, una de Paterna, una de Benimàmet i una d'Énguera, se van associar per al tema, sobretot, del material sanitari. ACOE es basa en la cooperació i cooperar és treballar per arribar a un fi comú on s'estableixen relacions de confiança i estima. Una de les accions que hem dut enguany a terme i que més vinculació tindria amb el lema de reconstruïm millor junts seria un treball que hem dut enguany en Sarses que naix de la Comissió d'ACOE Pedagògica. El treball ha estat centrat en treballar els ambients en l'etapa d'infantil, els internivells en l'etapa de primària i els àmbits en l'etapa de secundària. Des de la Moixentina creiem que és important col·laborar amb totes les associacions al voltant del nostre poble i, a més, col·laborar amb altres cooperatives. També donem un servici a la residència de majors, on prestem un servici a domicili gratuït tots els dies i durant la pandèmia van col·laborar intensament amb ells. La Federació de Cooperatives Agroalimentàries de la Comunitat Valenciana, la col·laboració forma part del nostre ADN i la col·laboració amb les entitats generadores de coneixements és fonamental per a nosaltres. Estem treballant en la Universitat Politècnica de València el desenvolupament d'una ferramenta que ens permetisca veure aquesta evolució dels olis i de les mescles entre ells. I el que estem és també treballant en la Universitat Miguel Hernández un tema d'agrocompostatge. En Sapiens Energía creemos que la cooperación, las alianzas entre agentes públicos, privados y sobre todo los ciudadanos, las personas, es fundamental para lograr realmente una transición energética hacia un modelo más eficiente, más sostenible, accesible y mejor para todos. Se basa en proyectos de pequeña escala, de proximidad, de energías renovables, en la que los participantes de la comunidad energética se convierten al mismo tiempo en productores, en gestores y en consumidores de su propia energía. Per a Caixa Popular, la cooperació forma part de la nostra manera de ser, forma part d'aquest impacte social que forma part dels valors solidaris que ens defineix com a cooperativa. Cada any, des de Caixa Popular, organitzem la campanya Dia de Salari. Aquesta campanya consisteix en que voluntàriament tot el col·lectiu de Caixa Popular dona un dia del seu salari per a col·laborar en diferents projectes de cooperació al desenvolupament.